Els que us agrada la història esteu d'enhorabona perquè aquest 2014 el Connexió l'hem engegat estrenant una nova secció en què remenem el passat gràcies a les cròniques del Dani Cortijo. Ell és historiador i autor del blog Altres Barcelones i cada dilluns ens porta un capítol especial de la seva recerca. Avui, els vestigis de la Barcelona jueva. Dani, bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, anem allò al cor de Barcelona, no? Avall, al gòtic, el que és ara el gòtic, vaja. Que no és gòtic, ja parlarem un altre dia. Que no és gòtic, això ens ho explicaràs, també és un fals, no? Sí, sí, sí. Una mica fals, ai, mare meva. Va, comencem pel tema jueu, però. Doncs bé, sobre el tema jueu de Barcelona, la gent sap que existeix el Call, que està al centre de Barcelona, però els orígens diguéssim, del judaïsme a Barcelona, sí. Una de les vestigis més importants que tenim és l'antic cementiri jueu de Barcelona, que aquest està a Montjuïc. De fet, diuen que etimològicament Montjuïc volia dir mont jueu, que volia dir la muntanya dels jueus, hi ha diferents versions, però el que sí que se sap és que hi havia una gran extensió, que justament l'estem veient ara mateix. Això és el que es veu des del mirador de l'alcalde, que tothom diu, ostres, veu Barcelona, i com han deixat aquest prat aquí tan lleig sense cuidar? L'han deixat. Doncs és perquè és un indret arqueològic, el cementiri era molt més gran, a part de l'extensió que ara es veu, però aquí és on s'enterraven els jueus, d'acord? Una cosa important, aquí es pot veure que mentre estàs mirant el mirador de l'alcalde, una de les parts d'aquest mirador et dona, diguéssim, que aquest prat dona cap al mar. Aquí tindríem el port, doncs a la dreta tindríem el mar. Normalment els cementiris s'orientaven mirant cap a Jerusalem, o sigui, cap a l'est, o sigui que ens coincidiria. I aquí és on han fet excavacions i sí que han trobat làpides jueves, o sigui que sabem que és un vestigi important. Però com dèiem, el que més coneix la gent del passat jueu de Barcelona, doncs és no és aquest camp que el veuen i s'estranyen, sinó que és el barri del Call. Sinó el patrimoni que hi ha al centre. Sí. Pel que fa al barri jueu de Barcelona, el que seria el Call, és una zona molt petita, restringida. O sigui, si agaféssim el que era l'antiga Barcelona romana, aquests són uns mapes que podem trobar de l'Ajuntament, si agaféssim el que era el recinte de l'antiga Barcelona romana, més o menys, posteriorment, quan s'instal·li la comunitat jueva, estaria en aquesta part superior, per guiar-nos aquí al centre del dibuix, diguéssim, sí. On hi ha dos carrers que creuen, això és la plaça Sant Jaume. Aleshores, de la plaça Sant Jaume, diguéssim, amunt a la dreta, seria el barri jueu. Els jueus vivien en un barri separat, més que per separar-los, per protegir-los, perquè hi havia un fort antisemitisme. Hem de pensar que els jueus tenien una religió minoritària, una de les mites de la història ha hagut aquesta idea de la convivència pacífica entre tres religions a la península Ibèrica és bastant mentida. I els jueus, una de les coses per les quals se'ls tenia una mica mal vistos era per una ocupació que tenien, que era els que feien de banquers, eren els que feien de prestamistes. Per un motiu molt obvi, que és que dins del que era el cristianisme estava prohibida l'usura. O sigui, deixar diners a una persona i que te'n torni més era considerat pecat. D'acord. Una mica poc intel·ligent, perquè aleshores, clar, t'estàs perdent el negoci, però això ho feien normalment els jueus. Això què passa? Que del tot, de la part es passa al tot. I aleshores tots els jueus són rics, acumulen diners i és un tòpic molt típic sobre els jueus. Un tòpic, exacte, molt extès. Clar, la comunitat jueva, per una banda, era una comunitat molt culta, a diferència de la resta de comunitats religioses, enviaven a tots els fills a estudiar, donant molta importància a la cultura, les lletres, els números, etc. Per tant, molts administradors després de Barcelona, molta gent que treballava fins i tot pel Consell de Cent, eren jueus. De fet, els jueus tenien una protecció reial directa, pagaven al rei directament a canvi de protecció. Veiem que el tema de les assegurances no ha canviat gaire, perquè pagaven, però després ja veurem com acabaran els jueus. Yeah. I fins i tot, portant un distintiu diferent, havien de portar un distintiu groc i vermell per saber que eren jueus. Tenien una font especial, no podien anar a la font dels altres. Un dels tòpics també amb els quals es criticaven els jueus és que es deia que enverinaven les fonts, una cosa una mica absurda, perquè ells també morien quan hi havia pestes, aleshores no s'enverinaran ells mateixos. De fet, quan van acusar els jueus, alguns cristians van saltar dient, no veieu que és il·lògic? No perquè... té cap lògic això que esteu dient. Però bé, diguéssim que sempre... L'odi no té límits i no. Fins i tot pot ser així d'irracional. De fet, sempre l'odi normalment encara és que el culpable és el que és diferent. Si hi ha una sí, crisi senyor. Econòmica, el problema és del que és immigrant, del que parla diferent, del que té una religió diferent, doncs la humanitat no ha canviat gaire. Si hem canviat és a millor encara, però abans tot aquest, diguéssim, aquesta xenofòbia cap al lloc, tot diferent... La diferència doncs... continua inquietant sí, molt. Sí, sí. Doncs bé, l'únic problema que tenim és que, clar, aquesta barri jueu, aquesta sí. Vida jueva, queda totalment destruïda, sobretot a partir de l'any 1391, en el qual hi ha un assalt al barri jueu de Barcelona. Se'ls acusava de tots els mals de la població, hi havia un moment de crisi econòmica. Un assalt per part de...? De tota la comunitat, diguéssim, la gent més eixelebrada de la comunitat cristiana, assalta el barri jueu. Això comença, no comença a Catalunya, comença a Écija, Andalusia, que hi ha un ardiaca que es dedica
a fer sermons, diguéssim, demagogs, dient que la culpa de tot absolutament era dels jueus. Comencen a assaltar-se per diferents llocs del, per diferents territoris del lloc del Regne de Castella als diferents jueries o calls, i això després passa a la Corona d'Aragó. Primer arriba a València, el 1391, però després arriba a Barcelona, on es massacrarà bàsicament el barri jueu de Barcelona. Es farà un assalt el dia 5 d'agost i el dia següent, tot i que va haver-hi repressió per part del govern i així, es farà un assalt encara més gran amb un crit molt curiós que era «Visca el rei i mori tothom». «Visca el rei i mori tothom». Sí, «Visca el rei i el poble i mori tothom». Sí, tothom. Entrant a dintre i degullaven a tothom. Centenars de ciutadans, imagino. Vaja, va ser una, no sé la xifra, una massacre, però... sí, totalment. Van haver-hi alguns que es van aconseguir refugiar en una fortalesa que tenien. Ells no podien tenir armes. Era el Castell Nou, un lloc, ara encara ens queden uns vestigis, que està al carrer del Call. Si ens fixem al carrer del Call, hi ha una part de pedra que surt, sí. Correspon a una part antiga de la muralla romana, que després es va reaprofitar per fer una fortalesa per protegir-se els jueus. S'entrarà dins d'aquesta fortalesa per part dels assaltants, i el que faran és que obligaran la gent a convertir-se en aquell mateix moment, o si no, els mataven. Molts d'ells es van autodegullar. Això, hi ha un rabí d'aquella època que es deia Hasdai Cresques, al qual li van matar un fill, que explica això, que la gent agafava un ganivet i s'autodegullava abans de renunciar a la seva fe. Ara el tema aquest de la fe, doncs, hi ha qui se'l pren més seriosament o menys, però en aquell moment, a l'edat mitjana, era una cosa molt més important i la gent tenia uns principis molt grans. I tant. Déu-n'hi-do, el Call Jueu, Barcelona, veieu aquests vestigis que en queden. Hem vist el Prat aquest a Montjuïc, estem veient aquest castell. Què més ens ensenyes? Doncs bé, què ens queda d'aleshores? Doncs tenim diferents parts de Barcelona que ens expliquen què va passar amb aquest call jueu. El primer que es va fer va ser substituir tot el reste del passat jueu que hi havia. Entre elles, ara ens surt el carrer Sant Domènec del Call. Antigament s'havia dit el carrer de la sinagoga, perquè es diu que la porta de la sinagoga major donava en aquest carrer. I es dirà carrer de Sant Domènec, perquè precisament el dia que salten el call jueu, que és el 5 d'agost, és dia de Sant Domènec de Guzmán. I per celebrar-ho, això no només passa a Barcelona, li posen el nom del santoral del dia en què es va saltar el call. O sigui, és una cosa bastant, bastant cruel. Com l'11 de setembre, una mica. Sí, sí. Però bàsicament que aquí els jueus no ho celebrarien. Ja, diguéssim. Ja, ja. Sí, són efectivament. Són els cristians que havien assaltat el call els que li canvien el nom a això. Després hi ha molts carrers que canvien el nom. Per exemple, el carrer de la Font dels Jueus, tenint una font pròpia, serà el carrer Sant Honorat, que li canviaran el nom. I... per cert, tenia una font a part, perquè tenia una font a plaça Sant Jaume que si hi anaven els tiraven pedres, o sigui, no havien de viure una mica a part. Realment és una vida molt dura d'un jueu a l'edat mitjana a Barcelona. Altres coses que tenim, per exemple, és una església que està al carrer Ferran, que és l'església de Sant Jaume. Aquesta es va fer a l'època en què es va obrir la Via Laietana a principis del segle XIX, però el que sí que se sap és que a la base d'aquesta església hi havia una sinagoga. Això ens queda dintre, fora del call, del que coneixem actualment com el call. Seria aquest petit mapa que ens has dit que era el call, el nucli del call. I seria el call menor, que va ser com una espècie de reconstrucció del call que van voler fer després de la massacre dels jueus. Per tant, hi hauria com dues sinagogues, una dins i una fora, no? N'hi havia bastantes. Per exemple, la mateixa Generalitat tenia una sinagoga a l'interior. El pati dels Tarongers el van excavar, allò va estar la casa d'un jueu, de fet, una part de l'edifici, o sigui que és molt curiós. I aquí, en aquests carrers que ja donen cap a la plaça del Rei, hi ha un carrer que es diu carrer dels Tres Llits. Hi ha una llegenda que parla de que hi havia tres llits d'un bordell, però hi ha una paraula en hebreu que és traslig, que és qui traspassa la llei, i es diu que segurament hi hauria jueus conversos en aquella zona. I d'aquí vindria el nom del carrer, llavors? Sí, però clar, això són coses d'aquestes de l'etimologia dels carrers, vés a saber d'on ve. Després, clar, entrem en un terreny molt perillós, perquè com gairebé no van deixar res del passat jueu, doncs comencem a trobar coses per la ciutat de Barcelona que no sabem realment si es refereixen a passat jueu o no. Hi ha una cosa curiosa, que és que a Roma hi ha un lloc on sí que sabem que hi havia un passat jueu i hi ha un carrer que es diu la Via Catalana. Ara, ara busques Via Catalana a internet i et surt una altra cosa. Sí, efectivament. Però diem, què va passar amb aquests jueus? Doncs el 1391 es van arrasar, van arrasar la comunitat, i després el 1492 és quan s'expulsa els jueus i els moriscos, i molts se'n van. Uns d'ells van acabar anant a Roma, es van instal·lar en el barri jueu de Roma, i tenim el record d'un lloc que es diu la Via Catalana. D'aquests emigrants que van venir de Catalunya, de Barcelona, cap a Roma. Sí. Si tornem a Barcelona, que ara hem marxat una mica, ens hem anat a fora, podem trobar diferents llocs que són una mica, diguéssim... Molta gent afirma coses, però no se sap del tot. Això que tenim aquí és la botiga Soliver, que és una botiga de mobles que està al carrer Banys Nous. I a dins, on veiem aquestes arcades, molta gent el que diu és que això havia estat un bany ritual dels homes jueus, un micvé. Tot i això... Com es deien?
Micbé, es deien els banys rituals, per exemple, un molt conegut a Besalú. Hi ha molta gent que diu que aquí seria els banys, diguéssim, d'homes, els de dones estarien en un altre lloc, però no queda del tot clar perquè es veu, jo he parlat amb la historiadora Victòria Mora i diu que aquest tipus de totxanes són típiques del segle XIX, per tant no ens queda molt clar. És el que ens passa en molts llocs del call. No podem afirmar rotundament, moltes vegades hi ha suposicions, però no hi ha evidències arqueològiques, tampoc es pot negar. De fet, aquesta botiga al soterrani, diguéssim, a la part de sota, hi ha una part no excavada que sí que podria tenir restes jueves. Perquè podria ser una reconstrucció del XIX, però que original sí que fos abans uns banys, no? Però... O que fossin uns banys o que no, però clar, la qüestió és que no tenim proves. En clar. Història, si no tenim proves, no podem afirmar. Has d'anar una miqueta més a baix, no? Sota terra, clar, buscar clar. Encara una miqueta més. Pot ser que sí, pot ser que no, però arqueològicament no podem dir que ni que sí ni que no. Per tant, jo no m'arriscaré a posar la mà al foc, tot i que sé que hi ha molta gent que ho afirma rotundament, però... Ja. Prefereixo ser una mica més... S'han de tenir proves per poder firmar, efectivament, molt bé. Un altre lloc conegut és la botiga Caelum. Aquesta botiga, a més, és fantàstica quan entres a dintre. Aquí venen pastetes i així fetes a convents de monges i coses d'aquestes. Sí. I la part interior, molta gent el que diu és que això eren els banys de dones. Igual que hi havia els homes al carrer Banys Nous, aquí que ja seria palmant amb el carrer de la Palla, doncs serien els banys de les dones. Això sí, tampoc queda clar. Tampoc tenim proves. Bàsicament perquè queda fora dels límits del call. Per tant, és molt estrany que el bany jueu estigués clar. Fora dels límits del call. Clar. Una cosa curiosa, tot això està al carrer Banys Nous. Banys Nous sí que es diu Banys Nous perquè un jueu va muntar uns banys allà, per cristians, per tot, però era un jueu qui ho havia fet. I tenia una part reservada que segurament també hi hauria banys jueus. O sigui que però els banys en si eren mixtes, diguéssim. Eren uns banys, diguéssim, interreligiosos. Interreligiosos. El que ja veiem és que és molt complicat, no? Què queda el passat jueu, què sí. No queda... Hi ha gent que diu, estan amagant el passat jueu. No és que l'hagin amagat, és que el van destruir tant que realment al final no sabem què ens queda real del passat jueu de Barcelona. Clar. Altres coses que tenim. Es diu de l'existència d'una sinagoga antiga. Aquí hi ha un museu, que és el Museu de la Sinagoga, ho va comprar una associació, ho va excavar, no s'han trobat cap resta de que aquí hi hagués hagut la sinagoga, tot i que és curiós perquè dona Jerusalem, coses que podria ser que fos la sinagoga. És un indici, com a mínim, no? Però és molt curiós que aquest, que està al carrer Marlet, no doni la porta al carrer de la sinagoga, perquè se suposa que la sinagoga major, la porta ha d'estar al carrer de la sinagoga. Victòria Mora, per altra banda, el que diu és interpretar en l'arqueologia que segurament això no tenim evidències de que hagués arribat a ser al Museu de la Sinagoga. Per tant, hi ha gent que diu que és el Museu de la Sinagoga i hi ha gent que diu que no està demostrat que sigui el Museu de la Sinagoga i estem al mateix problema de sempre. Caram, en tot cas funciona com a museu i aquí s'hi divulga sí. La cultura jueva. Del passat jueu, etc. Sí. Molt bé, i s'hi pot accedir, es pot sí, visitar... Sí, sí, hi ha una entrada, fan visites guiades i tot. Carai. D'acord? Més coses que tenim, com a curiositat. Aquest edifici, que és un altre dels llocs on es divulga això, la història de Barcelona, això és el centre d'interpretació del call. Es pot entrar per la plaça que hi ha al costat, que és la... una placeta que hi ha, on trobem una escletxa en una de les portes. A nivell arqueològic tampoc se sap si això és de l'època dels jueus, perquè sembla que això ho van construir després de l'expulsió dels jueus, però aquestes escletxes les trobem a molts llocs, per exemple a Girona, a diferents calls, i era una escletxa en la qual es posava un pergamí petit amb una capsa que es deia mezuzà, que aquí el que feien era una benedicció de la casa. Aleshores se suposa que els jueus quan entraven, sempre queda a mà dreta, passaven la mà per aquesta benedicció a la casa i podien entrar-hi. De fet, a les cases d'alguns jueus actualment a Israel, els hotels ho tenen una capseta que ara és de plàstic, normalment, sí. Amb un pergamí a dins, que és aquesta benedicció de la casa. De coses curioses d'aquestes en podem veure moltíssimes. Una de les coses que queden, que són més curioses d'aquesta zona, és, per exemple, que comencen a haver-hi làpides en hebreu, també, a tot arreu. Okay. Aquí tenim una làpida que la van trobar l'original, perquè això és una reproducció del Museu d'Història, que l'han posat per si algú la roba, riuran, perquè la tenen guardada ells, la de veritat, que posa, la van trobar fent aquest edifici actual, que posa que aquí hi havia la fundació Pia d'un senyor jueu que va posar un hospital en aquesta zona. Com us dic, aquesta és falsa, també, però tenen la reproducció guardada. Hi ha altres llocs... referència, sí, no? Sí. Hi ha altres llocs molt transitats, per exemple, com podria ser la plaça del Rei, que segur que hi hem anat alguna vegada, que home, si ens fixem... A la dreta d'on està la porta, tocant a terra, sí. D'aquest edifici d'aquí, que és el Palau del Lloctinent, que va ser fins fa poc l'Arxiu de la Corona d'Aragó, podem fixar-nos que hi ha pedres escrites en hebreu. I això és perquè aquell cementiri jueu del qual hem parlat al principi, doncs, després de la massacre del Calles, que es va fer és vendre les làpides com a material d'obres. Si a aquest mateix edifici li donem la volta i anem a parar a la plaça Saniu, que és una de les entrades del Museu Marès, una entrada lateral també de la catedral, veurem que a diferents llocs, sobretot de la base i després també veient la paret, podem trobar claríssimament lletres escrites en hebreu. No és allò de... es pot imaginar, no. Hi ha algunes d'aquestes
làpides que es poden llegir perfectament. I aquest és el motiu pel qual aquest prat, que era el cementiri, no té ni una làpida? Ara mateix n'hi ha, eh? Si l'han excavat i n'han trobat, però ara mateix està allò, no ho toquem. Perquè potser enmig encara n'hi ha algunes que no van servir per construir. A part, és un cementiri expoliat. O sigui, a nivell, diguéssim, espiritual o religiós, és una animalada bastant gran. Clar, clar. I tant, i tant. Caram, doncs hi fixarem. No sé si a casa ho havíeu vist, que en aquests carrers que tots hem transitat moltíssim, no? Encara que sigui passejant i vas una mica allò dispers, però fixem-nos-hi, perquè jo no ho sabia, trobo curiosíssim. Molt bé, què? Fins aquí el nostre viatge? Sí. Ara ja hagués continuat. Doncs es pot continuar, eh? Després podríem seguir per tots aquests carrers, es pot explicar la història dels jueus, com va ser la matança del Call té moltíssims detalls, però això ja es mereix un espai gairebé. El que sí que és veritat és que el turisme jueu, diguéssim, a Barcelona s'està estimulant molt, tant aquí com a Girona, a Besalú, hi ha hagut un potent moviment de gent interessada per aquest tema. I s'està explicant més. Sí, sí, jueus i no jueus. Bàsicament, perquè com és una història que ha estat amagada molt de temps, doncs diguéssim, ara és la gran explosió. Però jo dic, s'ha d'anar en compte, perquè el fet que tinguem pocs vestigis d'aquest passat fa que la gent sigui molt aixelebrada i digui, sí, això també era jueu, això també, això també. Una cosa que jo ho repetiré moltes vegades en molts programes, si cal, que és que la història, quan tu tens una hipòtesi, has de buscar unes proves i acceptar-ho o no. En molts temes, els jueus encara se'ls tracta bastant bé en aquest tema, però càters, maçoneria, coses d'aquestes, hi ha molta gent que es dedica a fer teories conspiranoiques totals. Per tant, per respecte a aquesta gent a la qual li han robat la història tant de temps, hem de ser una mica seriosos. Molt bé, doncs així ho farem cada dilluns. Altres Barcelones aquí al Connexió, la setmana que ve més. Gràcies, Dani. Molt bé, gràcies.